4 anys després de la seva inauguració, la continuïtat del centre comercial Futuro Ciutat d'Amposta està en entredit. El jutjat ha fixat pel 2 d'abril la subhasta de les 28 finques que integren les galeries comercials. Així es desprèn de l'execució hipotecària que han dictaminat els tribunals en favor del Banco Popular, amb qui la promotora del centre comercial té un deute de 20 milions d'euros. El grup d'Esquerra Republicana ha denunciat els fets, sobretot pel deute que té l'empresa amb el consistori. A part de la situació dels comerciants, que ens preocupa molt i que a més ens solidaritzem en ells i tenen tot el nostre suport, a part d'això està el deute que té contret en l'Ajuntament d'Amposta pel que fa a la contribució des de l'any 2011 fins a l'any 2013 de gairebé 300.000 euros, també volem saber què és el que passarà. Tomàs també ha fet referència al futur de les galeries i als comerciants que actualment hi tenen llogat un local. Això podria ser vist inclús com una oportunitat per part dels venedors, que hi hagués la sort que això s'ho quedés algun operador en ganes de tirar-ho endavant i que es pogués dinamitzar, sobretot en voluntat de preocupar-se i no en l'operador que el va tirar endavant, que dona la sensació de que simplement va fer la inauguració, va fer una mica el pelotasso i es va quedar abandonat. Els republicans també lamenten que l'alcalde hagi dit públicament que estava negociant alternatives a Carrefour per ocupar l'espai que la cadena d'hipermercats tenia al centre comercial quan la promotora acumulava un deute tan gran amb l'Ajuntament.